En aquest estudi hem estudiat com és el control del colesterol dolent, l'LDL, amb els pacients que prèviament havien patit un infart agut de miocardi. Actualment aquests pacients pateixen una patologia crònica que es diu cardiopatia isquèmica. El que hem fet és un seguiment de com és el control del colesterol dolent amb aproximadament uns 2.000 pacients que es visiten als centres d'atenció primària. En aquests pacients hem estudiat com és la intensitat de tractament farmacològic que reben i en relació al sexe i l'edat. El nostre estudi revela que només un de cada 3 pacients aconsegueix els objectius de LDL recomanats per les guies ESC-EAS, les guies europees, segons els resultats previs de les guies prèvies, i les actuals, que són encara més estrictes, només un 13% aconsegueix l'objectiu recomanat. Això és molt important per intentar que aquests pacients amb cardiopatia isquèmica, que són els pacients que han tingut ANGOR o infart, no tornin a tenir uns nous events i disminuir el seu risc i la seva mortalitat. Tenim també en l'estudi la valoració dels fàrmacs utilitzats i la majoria de pacients utilitzaven fàrmacs amb una dosi baixa, potència mitjana o baixa. Això vol dir que tenim a l'abast la possibilitat d'augmentar molt l'arsenal terapèutic per millorar aquestes dades. Una de les curiositats molt important és que les dones estaven pitjor tractades que els homes. Tenien un 10% menys de possibilitats d'estar tractades amb pacients hipolipemians d'alta o molt alta potència respecte als homes i tenien també uns pitjors resultats de control de colesterol LDL. També és important ressaltar que en els pacients amb més edat utilitzaven fàrmacs menys potents. És a dir, els pacients més joves tenien millors resultats i utilitzaven fàrmacs més potents respecte als pacients més grans. La conclusió de l'estudi és que realment tenim molt de camí per intentar millorar aquests resultats i també hi ha un sesgo de gènere i d'edat. És important seguir les guies, les recomanacions, que no ens diuen en cap moment que deixem de ser estrictes en els pacients amb una certa edat si no hi ha cap contraindicació. I que no fem aquests sesgos de gènere i d'edat.